Estem davant del que és la quarta edició dels Premis Sonor i són els principals premis de podcast en llengua catalana. Però aquest any entra un tercer actor a recolzar els premis, que és la xarxa. La xarxa que, així com tenim la principal ràdio pública de Catalunya, s'hi afegeix la xarxa que té aquesta xarxa, com diu el seu nom, d'emissores locals i per tant acostem el podcast a l'àmbit local o el que és al revés, el podcast ve del local cap a tot arreu. Les emissores locals estan acostumades a adaptar-se constantment a noves formes d'arribar a l'audiència. Ara el podcast és una de les que sembla que té més èxit, que està arribant més a nous públics. Vivim en un moment d'important desinformació, de falta de cohesió social i creiem que és imprescindible enfortir aquesta nova via de consum del que és el producte de proximitat que tan bé resolen les ràdios locals a Catalunya. Que és un punt de trobada de tots els creadors i les creadores de tot l'àmbit lingüístic català i que demostren la bona salut del podcast. Els anys hem anat veient com ha anat transformant-se cap al que ha de ser, que és un món professionalitzat on la gent es pugui guanyar la vida, els creadors i creadores puguin guanyar la vida fent podcast de qualitat en llengua catalana.